Bon dia! Avui anem a treballar les desenes i les unitats. Necessitarem una fulla com esta, que haureu de fer 10 boletes o cigrons per a les unitats i 10 llapisos o rotuladors per a les desenes. Aquesta és molt fàcil, contem les unitats, només n'hi ha una de l'1. Així contem les desenes i com sabem que cada desena són 10 unitats, este és el número 10. Si n'hi ha 6 unitats i una desena, tenim el número 16. I a partir d'ací, vosaltres a soles. Recordeu polsar el pause per a comptar tranquil·lament.